Les semifinals de la Lliga de Campions El Josep Emeatza i a la sintonia de Raco Inter de Milà 3 Barça 1 Per primera vegada des que Pep Guardiola és entrenador del Barça Un equip és capaç de guanyar el Futbol Club Barcelona Per més d'un gol de diferència El Barça no ha fet un bon partit el Barça no ha estat capaç de dur el partit a on més li convé. L'Inter, en canvi, ha aprofitat bé les errades al mig del camp del seu rival per fer-ne tres. Dit això, haurem d'analitzar, molt ben analitzat, l'arbitratge de la segona part del senyor Benquerença, que per mi influeix en el marcador final. El primer que influeix en el marcador final és el mal partit que fa el Barça. El mal joc del Barça que no ha estat capaç de superar amb les seves armes l'Inter de Milà. I un cop dit això i dit ben clar i català, hem de parlar del senyor Benquerença i de l'arbitratge que ha fet a la segona part, que jo crec que determina en part el resultat final de 3 a 1. Però molt de compte, molt de compte. A veure qui és el valent, que jo crec que més que valent seria un autèntic inconscient de donar mort a aquest Barça. Perquè aquest Barça no està ni molt menys mort i enterrat en aquesta Lliga de Campions. El resultat és dolent. El resultat és molt dolent. 3 a 1 contra l'Inter de Milà, que és un especialista en jugar al contraatac. Però s'han de jugar 90 minuts a casa nostra. S'han de jugar 90 minuts al millor camp del món quan l'afició del Barça s'ho proposa. Per tant, des d'ara mateix, sense dubtes, sense matisos, tothom concentrat i a preparar-se perquè dimecres vinent al Camp Nou sigui un estadi que faci por, que estigui ple fins a la bandera i el suport incondicional que han de notar els futbolistes ha de començar des de demà mateix. Perquè aquesta eliminatòria es pot remuntar. Perquè un 3 a 1, aquest Barça, el nostre estadi, ha de ser capaç de remuntar-lo. I pot remuntar-lo perfectament. Ai de qui s'atreveixi a matar el Barça de Pep Guardiola. Ai de qui s'atreveixi a matar el Barça de Messi, de Xavi, de Valdés i companyia. Aquest Barça encara no ha dit l'última paraula a la Copa d'Europa. Aquest Barça encara ens ha de donar una nit màgica. I aquest és el concepte que avui més que mai vull sentir a totes les llars on hi ha oients de rac Nit màgica s'ha de remuntar l'eliminatòria, doncs a remuntar-la. I on no arribi l'equip, arribarà el culer. I on no arribi Guardiola, arribarà el Camp Nou. Perquè encara ens espera el 22 de maig al Santiago Bernabéu. I ara que fa pujada, ara que l'Inter de Milà ens ha situat en una conjuntura que no coneixíem, és el moment de demostrar que som el Barça i que l'afició del Barça i és a les dures i a les madures. Aquest equip s'ho mereix. Des d'ara, suport incondicional per remuntar l'eliminatòria la setmana vinent al Camp Nou. Es pot fer, i tant que es pot fer. Aquest equip ho ha guanyat tot. Ha superat totes les dificultats que s'ha trobat al camí. I jo us dic avui que aquesta també la superarà. I que dimecres, a aquesta hora, el Barça serà finalista de la Copa d'Europa. Som i Barça, som i barcelonisme. Es pot fer i demostrarem a Europa que creiem en el millor Barça de la història.